Provincial de Comerç, Indústria i Navegació de Girona. Molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, consellera, secretària general, companys, companyes, presidents i presidentes de cambres de comerç, membres del plenari, amigues i amics. Antigament es mesurava la força dels països per la dimensió dels seus exèrcits i per la quantitat de territoris que controlaven. Avui, la força dels països es mesura bàsicament per la dimensió del seu sistema econòmic, per el dinamisme del seu teixit empresarial i per la capacitat que tenen aquests països de generar talent, d'atraure talent i de retindre talent. En això estem les cambres de comerç, totes, per al que s'ha dit fins ara. Per fer això, per tirar endavant el país, el que necessitem, president, és una llei de cambres que contempli les funcions que històricament estan portant a terme les cambres. La llei de cambres hauria d'enfortir les nostres corporacions com a corretja de transmissió de les necessitats i reivindicacions de les empreses i, per descomptat, com a interlocutors del país. Cal establir estratègies conjuntes de promoció de la demarcació i tota mena d'iniciatives en favor de les empreses. Això s'ha de fer des d'una bona delimitació de competències amb la Generalitat i sense duplicar actuacions. S'ha parlat de moltes coses i jo per no repetir-me és l'inconvenient de ser dels últims i d'ajustar-se al temps. Tots tenim, no podem passar els 2 minuts i tots hem demostrat que som molt disciplinats. Jo voldria simplement explicar 2 iniciatives que hem tingut a Girona en aquests últims anys, demostratives d'aquesta necessitat de lideratge i d'unió que em sembla que les cambres estan portant a terme. El primer és la constitució del que a Girona diem el Grup d'Impuls per Girona, el GIC, que és una entitat, jo penso que única a Catalunya, que agrupa les cambres gironines, les 3 cambres gironines, agrupa també totes les patronals, és a dir, el PUEC, PIMEC i el Fòrum Carlemany. Junts tenim més força i acordem iniciatives per reclamar infraestructures, per reclamar canvis legislatius, per fixar-nos d'altres objectius d'interès de l'economia, interessos generals, sempre en benefici del conjunt de les comarques gironines. Crec que seria interessant que a Catalunya aquest model es pogués també copiar. De l'altra, una altra mostra d'aquesta necessitat i d'aquestes ganes de treballar junts, conjuntament per la millora del país, per fer país, va ser, molts de vostès suposo que el coneixen, el Manifest del Far, que va ser una iniciativa de la Cambra de Girona que va reunir el maig del 2014 les entitats catalanes i la majoria d'entitats empresarials d'arreu del país, el FAR de Sant Sebastià, per reclamar el dret a decidir del poble de Catalunya. Això era el maig del 2014. Caldria debatre avui si seria necessària alguna renovació sobre aquest manifest. En definitiva, crec que el món empresarial ens demana més unió, menys discrepàncies irreductibles i duplicitats i més feina en benefici del país.